Tot i que des de la seva fundació, l'any 1977, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona ha tingut el treball de l'esport en valors com a un referent permanent, hi ha tot un seguit de moments claus en el decurs dels seus més de 40 anys de vida que han esdevingut estratègics per a consolidar l'actual model de transmissió de valors a través de la competició de sistema paral·lel. Així, l'any 2005 és un punt d'inflexió sobre aquesta qüestió. Neix la figura del tutor i tutora de joc, que amb el pas del temps han estat implementats per moltes altres entitats i organitzacions esportives i també, de la mà de l'Ajuntament de Barcelona, es posa en marxa la campanya Compte fins a 3, que combina amb el lliurament de diferents premis a equips i esportistes per la defensa del comportament esportiu dins del marc de les respectives competicions. Dues iniciatives que posen en el centre d'atenció la necessitat de promoure i desenvolupar els valors a través de l'esport com a argument fonamental de treball. Ja l'any 2012 es comença a treballar amb el conegut semàfor de valors, un estri per poder convertir en concret i poder avaluar conceptes que fins ara restaven eteris. Com a conseqüència, la temporada 2012-2014, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona comença a aplicar ja el semàfor de valors a les seves competicions. Primer a vòlei, després als diferents esports col·lectius. A partir d'aquest moment i durant mesos, els tècnics avaluen el resultat del semàfor, ajusten diferents aspectes des de la praxis i acaben dissenyant el programa. La temporada 2015-2016, gairebé com el coneixem avui, i que abraça a uns 40.000 nens i nenes i joves de la ciutat a través del sistema de competició amb la classificació paral·lela. Fins i tot la temporada 2016-2017, el semàfor dels valors dona un pas més enllà i comença a aplicar-se als esports individuals, fet sense precedents arreu per la dificultat que això implica. L'inici de la temporada 2016-2017 és també estratègic en la dinàmica que ens ocupa. En aquell moment neix la taula del semàfor dels valors, formada pel comitè de competició, representants de les entitats esportives, tutors i tutores de joc, el comitè ètic i tècnics del CEP. Aquesta plataforma vetlla per la correcta implementació del semàfor, pel seu seguiment i per la seva permanent avaluació i millora. Per exemple, és també en aquest inici de temporada 2016-2017 quan es decideix la necessitat d'afegir comentaris a l'acte per part dels tutors i tutores de joc en cas de posar un semàfor verd o vermell a algun dels agents participants en la competició esportiva. Es desenvolupa la classificació paral·lela en presència a la web del CEP i amb protagonisme en totes les activitats. La temporada 2017-2018 és el comiat del color blanc del semàfor i una mica més endavant, a la segona part de la temporada, s'implementa el color blau per defecte a tots els partits. A partir d'aquí, només cal assignar els colors verd, groc o vermell si és necessari. Al mateix temps, la directiva del CEP decideix definitivament donar la importància que mereix a la classificació dels valors. Per això, a la tradicional festa sopar final de temporada a la Marbella, es premia els millors equips en la classificació del semàfor dels valors. La temporada 2018-2019 és testimoni de la primera gran gala dels Premis Semàfor dels Valors. En ells es dona la merescuda recompensa i homenatge en premi, esclar, a tots els equips guanyadors de les seves respectives classificacions dels valors, tal i com es fa històricament a les classificacions tradicionals a final de cada temporada. És el pas definitiu, un sistema paral·lel en el que les dues classificacions mereixen igual protagonisme i transcendència. Durant aquesta mateixa temporada evolucionen dos aspectes més com a mostra de la permanent revisió a la que sotmetem el sistema. Els tutors i tutores de joc poden ja fer les seves valoracions del semàfor després de cada partit a l'instant, a través de la nova APP del Consell. I també les entitats participants poden avaluar el treball dels i les tutores de joc. Aquest és part resumida d'un viatge que de ben segur té encara molt camí per endavant, que té com a objectiu la formació i creixement dels nostres joves a l'esport i la transmissió dels valors com a font d'energia. Un viatge en constant moviment.